Benvinguda a la xarxa de biblioteques municipals. Ja sabeu que ens proposen, ens acosten a la literatura i en aquest cas a la novel·la, diguéssim, dedicada més al públic adolescent, podríem dir? Adult, millor. Adult, sí. De fet, hem portat unes novetats, que són un tastet de llibres que podreu trobar a la xarxa de biblioteques de la ciutat. És només una petita mostra, insisteixo, perquè les novetats, com sabeu, aquests dies són molt abundants, perquè les editorials publiquen moltíssim aprofitant les festes de Nadal. Aleshores, us hem portat uns 4 llibres perquè vosaltres mateixos tingueu una idea si n'heu de regalar algun o si durant les festes de Nadal teniu ganes de llegir-los. Perquè no regalem a cegues, hi ha una miqueta que mirem i l'Elisabet ha fet l'esforç ja de mirar-ho. Exacte, sí, una miqueta. Per saber de què vam. Va, per on començaríem? Comencem. De fet, he portat també un llibre que ens ha agradat molt, que és l'Steve Jobs. Us llegiré una cita. Aquest és un llibre d'ell que... Però en aquest cas no és novel·la, aquest, no? No, aquest no és novel·la. És un llibre que s'acaba d'editar perquè ell, de fet, va morir fa molt poquet, com sabeu. Aleshores, ha sortit la biografia, que és molt més gruixuda. Aquest és un llibre de cites. M'agradaria començar llegint la cita que diu innovación, que és innovació per animar una mica la gent, ja que estem en època de crisi, abans de començar a llegir i a presentar les novel·les. Diu així, la paraula innovación. Muchas empresas han optado por los recortes y quizás en su caso haya sido la medida correcta. Nosotros hemos optado por otra pauta. Estamos convencidos de que si seguimos poniendo nuevos productos fenomenales al alcance de nuestros clientes, estos seguirán tirando de cartera. Això va publicar ell al diari Success al juny del 2010 i és d'actualíssima actualitat, o sigui, no pot estar més al dia. Està vigent, eh? Està vigent. Aquest llibre, us el deixo aquí un segon, es diu Jo, Steve Jobs, és un llibre ple de cites d'ell que podreu trobar a la xarxa de biblioteques. A més, té molta sortida, es veu que s'estan venent bastant. S'estan venent molt bé els llibres d'ell. També té moltes entrades per internet, si cerqueu busqueu l'autor, veureu que té moltíssima demanda. Molt bé. D'acord? Continuem. Ara sí amb les novel·les, Ara sí amb les novel·les, i tant. Vinga, per on començaríem? Mireu, us presento aquest llibre que acaba de sortir, que és de Maria Mercè Roca, que es diu Bones intencions, publicat per Columna. Com sabeu, Maria Mercè Roca és una escriptora consagrada i viu a l'Empordà. Feia molt de temps que no publicava res i com que tenim un públic fidel, ens va demanar que, sisplau, presentéssim aquest llibre i així ho hem fet. Bones intencions és un llibre, a més, molt maco. Com veieu, la portada és preciosa. Nosaltres també tenim... És un quadre. Un quadre, exacte. Tenim un referent importantíssim, que és comprar també una mica amb visió de futur, és a dir, si la portada és maca, evidentment el llibre sortirà més. Això ho saben perfectament els llibreters. Ho venen bé. Exacte. És la història d'una dona que té un greu problema, però que se'n surt, que tira endavant. Diguéssim que seria una novel·la optimista amb personatges que busquen segones oportunitats. És una gran recomanació de Nadal. Començar positius, eh? Positivament. Fantàstic, molt bé. Què més tenim? Seguim. Us presento un altre llibre d'una escriptora catalana, la Teresa Solana. No sé si la coneixeu. Aquesta escriptora viu a Barcelona i és una dona que ha publicat molta literatura, sobretot llibres de novel·la policíaca. Per tant, aquesta és l'últim llibre, una novetat. Es diu L'hora zen, és un crim refinat. Amb això ja us estic donant la pista que en aquest llibre hi ha un assassinat. Exacte, no dir, hi ha sang aquí. Exacte, hi ha una mica de sang i fetge, però és una sang refinada. No us donaré més pistes, només dir-vos que l'hauríeu de llegir o l'hauríeu de regalar si coneixeu o si sabeu que a la persona li agrada la literatura negra, la novel·la negra. Anava a dir que li agraden els assassinats, no, eh? No, exactament. La novel·la negra. Molt bé. Què més? Un altre llibre. Us presento aquest. Es diu Metamorfosis en el cielo. És un llibre francès, l'autor és francès, Mathias Malzieu. No sé si heu sentit parlar d'ell, però ell sempre és un escriptor que, de fet, coneix perfectament tota la literatura fantàstica. Sempre els seus personatges estan envoltats de fantasia. Personatges alats, dones ocell, homes que tenen ales. Seria un llibre fantàstic per regalar a les persones que creuen en els somnis. De fet, la portada... Que en queden poques, ja? Sí, però sempre és positiu. Jo crec que és bo. O si més no, recuperar aquella imaginació i aquella fantasia, no? Exacte. Molt bé. Més propostes que, ja ho diem, que ens arriben de la xarxa de biblioteques, que tots aquests llibres els trobareu i més, eh? Sí, molts més, i tant. Molt bé. Aquest d'aquí, Novotsky.
D'entrada, podria semblar el nom d'aquest personatge que veieu aquí assegut. Bé, de fet, està dormint plàcidament. Està publicat per Amsterdam, editorial. Com veieu, és un llibre primet, és una novel·la molt àcida. És un llibre que parla de la síndrome de Novotsky. Per tant, això és una malaltia. No us diré res més, només que aquest personatge es veu empès a marxar de Barcelona a París, fent la cerca del seu avi, seguint els passos de l'avi que va desaparèixer en estranyes circumstàncies. És un llibre que ha rebut un premi, el Premi Just Maria Casero, de l'any 2010, i que és d'un autor novell. Helder Farrés viu a Barcelona i és de l'any 74. Per tant, també ens agrada recomanar autors joves, com no. Fantàstic. Bona literatura... Mereixen empenta, també. Exacte. A més, ens passa moltes vegades quan parlem de novel·les aquí en el programa que no podem explicar massa cosa més, perquè si no ja desvetlles tot, eh? Exacte. Desvetlles tota la trama i gairebé al final. Hem de deixar la trama oberta. La trama oberta, exactament. Que la gent s'hi enganxi. Va, doncs més. Molt bé, més. Enganxem a la gent a les novel·les. Aquest, home, què dir del Carlos Ruiz Zafón? Ja és ben sol, eh? Aquest és ben sol. No caldria dir res més. El prisionero del cielo és l'últim llibre de Carlos Ruiz Zafón. Està editat per Planeta, de moment només en castellà. El podreu trobar a tota la xarxa de Terrassa, hi ha moltes llibreries de la ciutat. A més, segueix amb la història de Barcelona. Si veu llegir La sombra del viento, L'ombra del vent en català, és imprescindible que llegiu també aquest. M'agradaria, si em deixes, llegir la primera... I tant, i tant. La primera pàgina, de fet. Tot el llibre no, eh? No, ja sé que... El Zafón fa uns gruixos que no són televisius. Tampoc ens donaria gaire temps. No. Mireu, diu així: Barcelona, diciembre de 1957. Aquel año, a la Navidad, le dio por amanecer todos los días de plomo y escarcha. Una penumbra azulada teñía la ciudad y la gente pasaba de largo abrigada hasta las orejas y dibujando con el aliento trazos de vapor en el frío. Eran pocos los que en aquellos días se detenían a contemplar el escaparate de Sempere e hijos, y menos todavía quienes se aventuraban a entrar y preguntar por aquel libro perdido que les había estado esperando toda la vida y cuya venta, Poesías al margen, hubiera contribuido a remendar las precarias finanzas de la librería. I aquí ho deixem. Molt bé, doncs mira, un bon final, Elisabet, per acabar aquestes propostes literàries que, com diem, insistim, a la xarxa de biblioteques municipals trobareu totes aquestes propostes i més. I també hi ha una pàgina web que m'agradaria recordar, que és terrassa.cat/biblioteques. Aquí trobareu totes les biblioteques de districte o la que us queda més a prop per tal que us hi acosteu, que no us faci por i que us proposaran i us aconsellaran també si teniu algun dubte amb els llibres que vulgueu disfrutar. Aprofito per dir que a través d'aquesta pàgina també podran entrar al catàleg i consultar directament, posant el títol del llibre, si aquell llibre és o no a la xarxa i si està disponible o no. Fins i tot poden fer reserves. Hi ha un sistema de cerca, eh? Sí. Després també tenim el blog, a través de la mateixa pàgina web, el Bitter, és el blog de biblioteques de la ciutat, on jo penjaré totes aquestes recomanacions que acabo de dir i unes quantes més d'aquí a final d'any perquè les pugueu tenir al vostre abast. Elisabet, moltíssimes gràcies i bones festes. Bones festes i bones lectures. Exacte, sí, perquè no s'ha de perdre i tampoc s'ha de perdre el tema virtual, el tema d'internet.